Politars ha estat un laboratori que ha durat tot l'any 2023 amb una finalitat, amb un objectiu, que és posar l'accent no en les polítiques de subvenció, sinó en les polítiques d'articulació del sistema cultural, que generen economies d'escala i que, sobretot, que tenen efectes no efímers, sinó permanents. El que podem dir és que ha sigut una jornada molt rica, que trobar-se amb tota la gent del sector permet ser propositius de cara a un futur que sí que es pot desenvolupar i que no hi ha una utopia, sinó que esperem poder-nos posar a treballar i realment construir els resultats. Ha estat una jornada intensa i intensiva de treball de proximitat i en profunditat. Un altre aspecte que ha sorgit i que era transversal en els diversos grups de conversa ha estat la necessitat de garantir un accés universal i seria molt positiu que es garantís l'accés i la profunda participació en la conversa cultural de grups minoritzats. Tots som cultura catalana, i que no només en participem, sinó que en formem part central.